Aquest és el vídeo que correspon al franquisme i a la transició, l'últim apartat de la història d'Espanya del segle XX. Bé, després de la Guerra Civil, que va acabar l'1 de març de 1939, Franco governarà Espanya durant 40 anys sense que ningú, absolutament ningú, li fes ombra. Va morir, com se sap, al llit. Per tant, sí que hi havia moments en què les potències internacionals li van fer el buit i que a Espanya s'organitzaven els sindicats o associacions d'amagat contra ell, no li van poder fer cap mena d'ombra en absolut. Bé, Franco, com veieu aquí, es copia l'estètica feixista de Mussolini, concretament, i es fa anomenar caudillo, igual que Hitler Führer o Mussolini el Duce. Caudillo o també generalíssimo, que és el que guia el poble. Durant aquests 40 anys serà el cap d'estat i de govern, o sigui, ho tindrà absolutament tot. Evidentment, en una dictadura no hi ha separació de poders. A l'apartat polític només es permetrà un partit i després de la Segona Guerra Mundial, ja veurem per què, el partit feixista, que és Falange, se li canviarà el nom i s'anomenarà Movimiento. Què significa el Movimiento? El Movimiento és el sinònim de franquisme. D'acord? És tota la parafernàlia política, militar, social, etc., que dirigeix el franquisme durant aquests 40 anys. Aquí us he posat unes característiques generals. Per què va durar Franco tants anys? Evidentment pels seus suports, però especialment quin? I per això l'he posat primer, l'exèrcit. L'exèrcit l'adora, li és eternament fidel i, evidentment, quan un té la força de la seva banda, doncs els altres no te poden toser. També els monàrquics, que curiosament van donar suport a Franco durant la guerra amb la suposada condició que un cop acabada ell es retiraria i entrarien els monàrquics, és a dir, els que defensaven tornar a la monarquia dels Borbons, que havia estat trencada per la Segona República. Però, evidentment, tots sabem que Franco le dieron una silla para sentarse y se quedó con ella. Va dir que d'aquí no me mueve nadie i, evidentment, ningú va tindre la força suficient per fer-ho. L'Església també el van anomenar Centinela de Occidente, és a dir, defensor de la religió catòlica. Aquest vincle amb la religió catòlica no el trobem ni amb Hitler ni amb Mussolini. Per això en diem franquisme, perquè és sui generis, és a dir, a la seva manera. L'Església li donarà suport, el Vaticà també, evidentment, i tindrà un tracte de favor tant el Vaticà aquí com el franquisme allà. El partit únic, ja hem vist que no hi ha eleccions, només hi ha un partit, que serà Falange. Falange és fundada bastant abans de la Guerra Civil pel fill del dictador Primo de Rivera, José Antonio Primo de Rivera, que serà afusellat durant la guerra i que això a Franco li va molt bé perquè evidentment no té cap competidor. Més tard ja hem dit que se li canviarà el nom per El Movimiento. I finalment, evidentment, com no pot ser en un govern, no pot ser d'una altra manera, en un govern de dretes, doncs evidentment qui li interessava que aquest sistema durés? Evidentment els rics. Els rics, els grans empresaris, tota aquesta gent que defensava l'ordre, no pas per l'ordre en si, sinó perquè així podien guanyar més diners. Una altra característica és el centralisme. Ja vam veure que a la Segona República hi ha l'autonomia de Catalunya, del País Basc i de Galícia. Evidentment, quan Franco arriba a aquests territoris, anul·la qualsevol llei autonomista o que pogués donar certes diferències a les regions espanyoles. I, evidentment, com ja hem dit, ni eleccions ni a partits, excepte el de Falange. Bé, aquí teniu unes imatges de la primera com se celebra
el dia de la victòria, a la filada de la victòria, fixeu-vos tota la parafernàlia feixista, d'acord? Aquí no es veu massa bé, però si ho amplieu veureu com Franco aixeca el braç igual que a la dreta, d'acord? Tota aquesta mena d'art de triomf, com feien els romans o com va fer Napoleó a París. I aquesta és la famosa trobada de Hitler i Franco a Hendaia, que és un poble fronterer francès, per intentar que Espanya entrés a la Segona Guerra Mundial, que tot just començaria al setembre del 39. Però no es van arribar a un acord, no és que Franco no volgués, ni Hitler tampoc, però no van arribar a un acord dels beneficis que en traurien un i l'altre, és a dir, del pastís que s'havien de repartir. Bé, comencem. Als anys 40 tenim l'autarquia, i ara explicaré què és. L'autarquia, als anys 40, és la postguerra immediata i si ho pregunteu als vostres avis us diran que fam, fam i més fam. D'acord? Espanya sortia d'una guerra, no una guerra doncs tot es destrossa, a més, amb prou feines teníem els amics de Hitler, dels alemanys i dels italians, que això després de la Segona Guerra Mundial desapareix, i per tant tenim aquí una època molt crítica. Ampliarem això una mica. Bé, què tenim? Exili, evidentment, tota aquella gent que no és franquista o que no ha defensat el franquisme o que ha defensat la república o que té por, senzillament, ha de marxar. I ja veurem alguna foto com la gent marxa caminant, per exemple, d'aquí a Tarragona mateix, cap a la frontera francesa en tot el que és actualment la Nacional 340. Es calcula que aproximadament 500.000 de persones va haver de fugir, amb tot el que això significa en aquella època. Primer a França, els camps de concentració n'hi ha uns quants a França, tot i que França era un estat democràtic, evidentment, però se'ls havia de concentrar, se'ls havia de contenir, perquè de fet molta democràcia sí, però a l'hora de la veritat els posem en camps de concentració. I el més dolent, el més patètic, on va morir molta gent, que no deixa de ser trist, que superes una guerra civil i va i et mores quan ja s'ha acabat en un camp de concentració, que no és ni Espanya, que és França, Argelès. I després els que tenen sort, diners o amics, poden embarcar cap a Amèrica i fugen cap a Mèxic, Argentina, Uruguai, d'acord? Que són els països que acullen més exiliats. Bé, els que es queden, evidentment, jarabe de palo. Què vol dir? Doncs càstig. De quina manera? Doncs presons, fixeu-vos, 270.000 presoners, si us podeu imaginar la concentració, ríete tu d'una llauna de sardines, i evidentment d'aquestos, doncs una petita part, però una part important, condemnes a mort. És a dir, has superat una guerra civil, no t'han matat, però clar, com que ets del bàndol perdedor, t'afusellen. Això ho veureu en totes les guerres, o gairebé totes. Un d'aquests exiliats que pot marxar a França, que hem vist a dalt, és Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya, que quan els alemanys entren a França, el localitzen, la Gestapo localitza, l'empresona i l'envia a Espanya, a Franco. I Franco, amb una mena de paròdia de judici, l'afusella. Per què? Havia mort algú? No. Havia robat alguna cosa? No. Què havia sigut? President de la Generalitat. Simplement. Bé, pel que fa a Catalunya, a part de Lluís Companys, tenim la prohibició del català en actes públics. Desapareix completament. D'acord? Sí que es pot parlar a casa, evidentment, no hi ha amb això cap problema, perquè és la intimitat de casa, però a fora, bueno, d'aquella manera. D'acord? Per tant, havies de procurar que la gent no et sentís gaire. Depuració de l'administració, què vol dir? Que tots aquells funcionaris, totes aquelles persones que treballen per l'administració pública, tots aquells mestres, metges, etc., que tenien un passat pro-república, se'ls expulsa o se'ls fa tornar a fer la carrera per tornar a poder, per exemple, donar classes. Evidentment, donar classes segons els vencedors, evidentment. També s'habiliten camps de concentració a Espanya. Evidentment, hi ha uns 180 i, evidentment, amb tortures i, sobretot, reeducació. Què vol dir? Rentat de cervell perquè sortissin, convençuts que el Franco era el millor
i que el sistema que hi havia era millor i que estaven enganyats, que la república portava Espanya cap al desastre. Finalment, censura de premsa, evidentment, els diaris, la ràdio, el seu dia, quan aparegui la televisió més tard, doncs tots els informatius, tot el que surt està censurat. Què vol dir? Que hi ha unes persones que es dediquen a ratllar, a tapar, a marcar o a extreure tot allò que creuen que no és convenient, perquè, doncs, evidentment, el líder sempre té raó i en cas contrari aplica-se l'artículo primero. Bé, ara hem vist la repressió i què és el sistema econòmic. Què es fa servir? L'autarquia. Autarquia què vol dir? Jo me lo guis, jo me lo com. D'acord? Què vol dir? Que jo no compro res a fora, m'apanyo amb el meu. Pot ser voluntari o forçat. En el cas d'Espanya és forçat perquè no tenim amics. D'acord? Sí que tenim Hitler i Mussolini, però quan s'acaba la guerra, l'any 45, se'ns acaba el negoci. Per tant, hem de viure del que tenim. I Espanya, de recursos naturals, pocs, i de petroli, gens. Per tant, evidentment, és una situació molt, molt, molt crítica. D'acord? Aquí ho explico. I, evidentment, què va provocar? Misèria. Ja us he dit jo que la paraula sinònima dels anys 40 és misèria. Què es fa? Es confisca tot el menjar de tots els pagesos, de tots els ramaders, i se'l queda l'Estat. I l'Estat el reparteix. Com? Amb unes cartilles de racionament. Aquestes cartilles de racionament que són, doncs en veureu una foto baix, són cupons que et toca tal família, et toca doncs un litre de llet cada setmana, apanya't a fotre-li aigua perquè s'allargui tota la setmana el litre de llet. Evidentment, la gent que tenia, la gent que podia, o els mateixos pagesos que cultivaven o ramaders, què feien? Deien que produïen X, que era millor el 80%, i el 20% restant l'amagaven per vendre en el mercat negre, de contraban. Aquest mercat negre té un nom propi, que és extraperlo. Ja hem dit que, evidentment, l'autarquia és perquè no t'ajunta nadie i, per tant, t'has d'apanyar tu sol. Hi ha un aïllament internacional. Espanya es queda sola. No la deixen entrar a l'ONU, no li donen cap ajuda, ni amb menjar, ni absolutament res. L'únic país que trenca aquest bloqueig, per dir-ho així, és Argentina, que ens porta tones i tones i tones de blat. És l'única ajuda que tenim. Bé, què més? A la primera època de l'autarquia el que tenim és aquesta parafernàlia feixista que ja hem vist en Mussolini i Hitler. Què fa Franco? Després de l'entrevista fallida d'Hendaya amb Hitler es compromet, com una mena de favor, fem alguna cosa, i envia la Divisió Azul, que són soldats voluntaris i no voluntaris a la URSS per lluitar contra el comunisme. Ja hem dit que Falange es converteix en el Movimiento i es fa una mena de constitució, evidentment és paper mullat, perquè evidentment és una dictadura, però es fa com una mena de constitució que s'anomenarà Fuero de los Españoles. D'acord? Finalment, hi ha un cas curiós que és els maquis. Els maquis són soldats republicans que han quedat o bé dintre Espanya o bé fora. I continuen fent una mica el que s'havia fet en l'època de Napoleó, és a dir, guerra de guerrilles. Però quan els aliats durant la Segona Guerra Mundial desembarquen a Normandia, els exiliats republicans, soldats republicans que estan a França i els que estan a Espanya, se'ls hi obre el cel. Per què? Perquè veuen que, si han entrat els aliats a França, entraran a Espanya i fotran fora Franco. Per tant, què fem nosaltres? Fem una mica d'avançada perquè així ho tinguin més fàcil i ocupen una part de la Vall d'Aran perquè així els aliats puguin passar-hi per allà fàcilment i entrar a Espanya i conquerir-la. Pobrets, santa innocència. Evidentment, els aliats passen de nosaltres com de la merda, i ho dic així perquè és així. Sempre que hi ha un problema, igual que amb la Guerra Civil, Europa i el món se neteja les mans i diu que és un problema intern i no intervé. Els aliats haguessin pogut fer fora Franco i Espanya hagués sigut una democràcia des de bon començament, com França, Itàlia, que van estar sota el comandament de Hitler i de Mussolini, però després, quan va acabar, estats democràtics. No va ser així i, evidentment, quan els maquis van veure que els aliats no ens fotien ni cas, doncs, evidentment, ja van perdre la il·lusió i els van començar a detenir, evidentment, a fusellar, etc. Seguim.
evidentment podeu anar parant el vídeo i anar respirant. Bé, aquí teniu les imatges que us he dit abans de com la gent se'n va caminant amb el que té, nens, dones, homes, caminant cap a França, cap a la frontera. I aquí teniu un exemple d'una foto del camp d'Argelers. Ja us podeu imaginar que dies i mesos aquí dintre la gent moria de fam i de fred, perquè a França si una cosa fa és que és fred. I també teniu aquí un exemple d'una cartella de racionament. Fixeu-vos aquí com hi ha els cupons. Això sembla els cupons de descompte, però aquí no. Aquí te deia, això val per un no sé què de llet. D'acord, havies d'anar així a la família i s'havien d'apanyar la família amb el que et tocava. Bé, què tenim? Passem, anys 50. Què passa als anys 50? Hi ha un canvi. L'Església firma un concordat, és a dir, un acord amb Franco, amb la qual cosa ja reconeix la dictadura de Franco com un país com un altre, independentment de que sigui dictatorial. No deixa de ser contradictori que l'Església signés un concordat amb un país no democràtic, però ja sabeu que la política internacional té aquestes coses. I el més important és que té un tractat d'aliança, d'amistat amb Estats Units. Evidentment, si tu eres el amigo del más mejor del mundo mundial, tothom t'obre les portes. Doncs és el que va fer Espanya. I com és que Espanya va poder fer un tractat amb Estats Units? Perquè Franco primer era anticomunista. Per tant, recordeu que estem en plena Guerra Freda. Com que Espanya és anticomunista, ergo Estats Units pot ser perfectament amic d'Espanya, perquè tots tenen un enemic comú. A més, Espanya té una situació estratègica. Està entre Àfrica i Europa i entre Orient i Occident. A més, Franco deixarà que els Estats Units posi bases aèries dintre del territori, o bases militars al territori espanyol, sense preguntar què. És a dir, allí podien fer el que volguessin. De fet, van portar bombes atòmiques sense que el govern espanyol ho sapigués, i ho va saber perquè van caure. D'un avió se'ls va de caure, no sé si una o tres bombes. Per sort, les bombes atòmiques no exploten si no les activen prèviament. Després, evidentment, com que Estats Units va donar suport a Espanya, la ONU va deixar entrar a Espanya, cosa que abans, en l'època dels anys 40, no se'ns va deixar entrar. En canvi, a la Unió Europea, que llavors se deia Comunitat Econòmica Europea, no ens deixen entrar perquè no som un estat democràtic. Fixeu-vos, a la ONU sí i en canvi a la CE no. Coses. Però a Espanya també la política es modernitza, segueix sent una dictadura, això no canvia, però els polítics que governen canvien. I fan el que se'n dirà un pla d'estabilització. Què és això? Evidentment, com que tenim amics, ja tenim amics americans i europeus, doncs deixar que entrin empreses i diners de fora. Això serà l'explicació de per què al Camp de Tarragona hi ha tantes empreses, els polígons, aquestes empreses, com per exemple americanes i alemanyes, van vindre en aquesta època. I Espanya comença a entrar en un nou període, ja deixa l'autarquia i entra dintre del sistema capitalista. Aquí tenim les fotos del concordat amb el Vaticà, l'any 53, i aquí com Eisenhower, el president dels Estats Units, que és aquest senyor d'aquí, visita a Espanya. Si us fixeu en la cara de Franco ja ho diu tot. És a dir, està orgullós, no perquè hagi vingut el president dels Estats Units, sinó perquè el jefe de los jefes em ve a visitar-me a casa meva, quin honor, no? I a més que això em dona la porta oberta al món. Per això aquest somriure realment de satisfacció de Franco, no? Perquè diu, hòstia, aquí nadie me mueve, ara sí que ja no. Bé, amb el pla d'estabilització entrem en un altre període, que són la dècada dels anys 60, que es coneix amb el nom de desarrollismo. Per què? Perquè Espanya va passar d'anar amb carro i boina, anar amb cotxe i amb biquini. Ho simplifico molt, però és així.
Hi ha un creixement econòmic brutal gràcies a aquesta entrada de diners americans i europeus que fa que, evidentment, com que porten indústries, l'atur baixi. Espanya entra a la societat de consum, ja hem dit capitalisme, és a dir, vinga a comprar televisors, ja és l'època, a més, que surt la televisió, per ser és un gran element per entrar a les cases, element de propaganda de Franco, compra d'electrodomèstics, cotxes, tot el Seat 600, que us ensenyaré una foto, serà el cotxe que permetrà la mobilitat de les famílies espanyoles, perquè ara sí que hi ha motos, moltes empreses que fan motos, però que la moto portes la nòvia i para de comptar. Però si portes el cotxe, pots portar els fills, la sogra, el gos, el que sigui. Llavors la gent comença a sortir els caps de setmana i, evidentment, comencen a sortir els xiringuitos, les urbanitzacions i tot mou. Ja sabeu que el capitalisme és gastar. Si tu gastes, d'aquí ve el nom de societat de consum, la maquinària funciona. Què va portar, doncs, les indústries, per exemple, a Tarragona? L'èxode rural. De zones des d'Andalusia, Extremadura, Castilla-La Manxa, Galícia, venen a on van? A Madrid, que és la capital, i on més? Doncs, evidentment, a zones industrials com ara Catalunya i turístiques com ara també València. D'acord? Van cap aquí. Per això l'èxode rural portarà un nou problema que és l'Espanya buida. L'Espanya interior se'n va cap a la costa, perquè allà on hi ha les indústries i on hi ha el turisme. A més, això es combina amb un baby boom, com que hi ha diners, com que la gent ja no depèn del camp, ni que el contractin per treballar de jornaler, sinó que treballa en fàbriques o en llocs fixos, doncs això anima la gent a tenir fills, de fet ja en tenien molts, però se'ls morien, i ara evidentment hi ha accés justet, però accés a medicaments, a les farmàcies, i per tant hi ha molt poca mortalitat infantil, evidentment amb la millora també de l'alimentació perquè entren diners. Construcció d'infraestructures. Franco ens farà un fart d'inaugurar embassaments. Per què? Per l'aigua i l'electricitat, per donar electricitat a Espanya, que abans hi havia una hora de llum i 24 que se n'anava la llum. I autopistes, per exemple, gairebé tots els embassaments actuals que encara queden i les autopistes van ser dissenyades i construïdes a l'època de Franco. Evidentment, hi ha entrada de divises, més diners encara. Quins diners són aquests? El del turisme. Comencen a vindre els turistes, comencen a veure que això del sol i platja i que havien i aquí me dejen hacer de todo. Penseu que les espanyoletes pobretes anaven amb vestits de bany, és a dir, amb banyadors, però no amb banyador com ara, sinó banyador amb pantaló o faldilla, de fet. I clar, arriben les sueques o les alemanyes, rosses, ulls clars i en biquini. I clar, això va ser la gran revolució, la gran obertura, d'acord? I també gran entrada de divises d'aquests diners de fora dels emigrants, perquè no només se'n van a altres llocs d'Espanya, com hem dit, sinó, si us fixeu aquí, se'n van també a l'estranger. Bé, aquí teniu una foto d'emigrants que marxen, no sabem evidentment si marxaven cap a Catalunya, cap a Madrid o cap a l'estranger, però fixeu-vos, nois joves, amb maletes i a buscar feina. Aquest és el 600 que us deia jo, encara s'obria, si fixeu, la porta al revés, cap enrere. És aquest cotxe que va fabricar Seat a Martorell, a Barcelona, i després Martorell, que és de llicència Fiat, és a dir, una còpia de Fiat, que amb l'ajuda de Fiat van construir un cotxe barat perquè la societat espanyola pogués anar, aquí veieu, no? La família amb la sogra, els fills, tots aquí dintre. És un cotxe de 4 places just, 5 ja apretats i a vegades n'hi anaven 10 dintre, i per la carretera, i no passava res, tothom ho feia i no hi havia res. Fixeu-vos, no? Ara faré una broma, però si veu que els de Barcelona a vegades se'ls diu els pixapins. Per què? Perquè, si us fixeu, això és un pi, això és un pi, això és un pi, això és un pi, i anaven a fer l'acampades quan encara no tenien diners per anar a restaurants o als xiringuitos, se muntaven ells, no el botellón perquè no era beguda, sinó que també era menjar, no? D'acord? És l'Espanya d'aquella època. Bé, i aquí teniu una foto curiosa del baby boom. Compteu-los, tots són fills d'aquest matrimoni. I per postres va i li subvencionada al final. És el baby boom, a més el franquisme propiciava que la gent tingués molts fills perquè Espanya havia de créixer, d'acord? Ja us podeu imaginar què significava
així, no vull ni saber-ho. I el que us deia dels pantans, no? Aquí veieu Franco, l'he marcat perquè clar, aquí no va de militar, va de civil, aquest Franco, com, i sempre, l'exèrcit, ho veieu? L'exèrcit, els rics i l'església, inaugurant, doncs, un pantà. Bé, les èpoques de les vaques grasses se van acabant. Per què? Doncs perquè arriba la crisi final. Resulta que l'any 73 ja el preu del petroli puja a tot el món i Espanya, com que no en tenia, li agafa molts pixats al ventre, no té diners per a aquests augments, hi ha escassetat, hi ha atur, és el contrari, no? I és com si imagineu-vos aquest cotxe que dèiem del capitalisme, que ha de rodar, doncs imagineu-vos que hi hagués un pal a les rodes que acabés amb ell. Bé, què passa primer per això? A l'any 69, Juan Carlos I és nomenat príncep d'Espanya com a successor de Franco. D'acord? El dia que Franco mori, doncs ell serà el successor de Franco. Però, evidentment, successor de Franco, però mantenint el franquisme, almenys aquesta és la idea. Neix un fenomen nou, que és el terrorisme. Hi ha atentats, hi ha assassinats, en grups independentistes, en aquest cas basc, que és la ETA, i grups antifeixistes, com el Grapo o el FRA. La ETA, aquest grup de terrorista, acabarà assassinant el president del govern, quan Franco ja sigui més gran, només serà president, o sigui, serà cap de l'Estat, és com si fos el rei, entre cometes, no? I tindrà el seu president. Doncs el president, imagineu-vos que Pedro Sánchez l'assassinés ETA, li fotessin una bomba sota el cotxe, veureu el que va fer, literalment va volar, i imagineu-vos, això és un magnicidi, que significa? Doncs que han assassinat el president del govern, que això evidentment és un gran daltabaix. Però Franco segueix donant o condemnant gent a mort, i executa a dos, un d'ells per un pres polític, és a dir, un pres que no havia matat a ningú, però per ser antifranquista, se l'acusa d'haver muntat un acte terrorista, cosa que es veu que és mentida. La qüestió és que aquest pobre xaval el van executar. A on? No el van afusellar, sinó al Garrot Vil, que és aquella cadira que li trenquen el coll. Ja no us puc dir res més, ja n'hi ha prou. Crisi del petroli, el que us deia, no? Com que s'ha de gastar molts més diners, què passa? Doncs, igual que la crisi a Espanya del 2008 o la crisi de la Covid, doncs augment de l'atur i evidentment això porta que la gent ja no té diners, se queixa perquè passa gana, perquè no té feina i evidentment ja de retruc es queixa contra el franquisme. D'acord? Es crea a Catalunya l'Assemblea de Catalunya, que és una plataforma que agrupa a tots els partits clandestins per intentar, quan la cosa s'acabi, portar el país a la democràcia. Fins i tot, mireu on arriba l'aïllament de Franco amb aquestes condemnes a mort, que el Vaticà, gràcies al Concili Vaticà II, que obre una mica la mirada del Vaticà, el fa més oberta, l'Església, renega una mica d'aquest franquisme. Finalment, l'any 1975, Franco mort, després d'una llarga i agònica malaltia, i s'obre un període d'incertesa a Espanya. Bé, aquí teniu l'assassinat de Carrero Blanco, el president espanyol, quan passava el cotxe per aquí, a sota hi van posar una bomba i va volar. Quan jo us dic que va volar literalment, va pujar, crec que són 5 pisos, va donar el tomb i va quedar aparcat, si es pot dir així, dintre del pati interior del pis superior. D'acord? Això va ser un cop fort pel franquisme, el mateix Franco va quedar destrossat sí, destrossat, però pel que convenia no estava destrossat, i el que va executar és, per exemple, en aquests dos, el primer és Salvador Puigdentí, que ja veu que és un noi jove, i al final, la mort de Franco, els diaris que van anunciar la mort de Franco el 20 de novembre. Bé, per acabar aquest llarg vídeo, que deveu estar dormits, tenim la transició cap a la democràcia. Quan mor Franco, tal com ell havia desitjat, Juan Carlos és nomenat rei d'Espanya i cap de l'Estat. I què fa Juan Carlos? A la mínima que pot, nomena Adolfo Suárez, un polític jove, franquista, president del govern. I entre tots dos, què faran? Desmuntar el franquisme dins de dins. És a dir, se suposava que hi hauria violència,
violència, hi hauria una ruptura forta amb el franquisme, com ha passat en altres països, revolucions i tal. En canvi, van optar per aquesta solució que el que garantia era pau, en principi, si les coses anaven bé. Per sort, van poder anar desmuntant el franquisme a poc, els mateixos franquistes van, com se sol dir, fer-se el harakiri, és a dir, es van eliminar ells mateixos. És difícil, difícil no, però és curiós veure com ho van aconseguir, amb regals, amb suborns, amb alguns amb viatges, van acabar votant que sí a la reforma política que acabava amb el franquisme. Primer pas que fa Adolfo Suárez, amnistia pels presos polítics, i tota aquella persona que està a la presó per les seves opinions, no per haver matat ningú, evidentment, ni per haver robat, sinó per les seves opinions, són alliberats. Es legalitzen tots els partits, si s'ha de ser una democràcia, ha de ser una democràcia al 100%. Fins i tot es legalitza el Partit Comunista, l'antic enemic de Franco. Quan ho fa Suárez? Molt intel·ligent, ho fa el dissabte sant, el dissabte de Setmana Santa, quan tothom està de vacances. I tothom se queixa, evidentment, però com que estan dispersats no s'organitza res. I el dilluns ja quan venen, les coses ja han baixat, però els militars van estar a punt de donar un cop d'estat per aquesta legalització. Les primeres eleccions democràtiques amb 40 anys es fan el 1977, d'acord? I gràcies a aquestes eleccions surt un govern, presidit per Suárez també una altra vegada, que elabora la Constitució de 1978. De fet, l'elaboren els diferents representants dels partits polítics. Quines principals característiques hi ha? Doncs és una democràcia, una monarquia parlamentària, perquè tenim rei, hi ha el sufragi universal i hi ha autonomies. Bàsicament, hi ha més coses, evidentment, però aquestes són les més importants. Gràcies a aquest article de les autonomies, Espanya torna a tindre un estatut d'autonomia, com la va tindre la República, que serà votat i aprovat el 1979. Hi ha un cop d'estat, el 81, que intenta tornar a un sistema anterior, no se sap ben bé si el franquisme o bé una mena de democràcia tutelada. Què vol dir? Que sí, hi ha democràcia, però si no me gusta el que fas, doncs te lo canvio, una mica com la restauració de principis del segle XX. Bé, i aquí he fet una petita llista de tots els presidents de la democràcia espanyola, des d'Adolfo Suárez fins a l'actual Pedro Sánchez. I finalment, ara sí per acabar, les fotos. Aquí tenim el coronament de Juan Carlos I com a rei d'Espanya, successor de Franco i continuador teòric del franquisme. De fet, si us fixeu, a les Corts encara hi ha l'àliga, símbol franquista, i aquest és Arias Navarro, president nomenat per Franco. Aquí teniu la corona i el dia que vam prendre possessió. Aquí teniu el rei i com Adolfo Suárez jura el càrrec de president del govern espanyol, que entre tots dos faran possible aquesta transició cap a la democràcia. I finalment també aquí teniu l'exemple de la primera Constitució. Fixeu-vos el detall que encara, després ho canviaran, però encara hi ha l'àliga, el pollastre franquista, d'acord? Aprovada en referèndum el 6 de desembre, per això feu festa el dia 6 de desembre, ara ja ho sabeu. L'arribada de Tarradellas, el president de la Generalitat a l'exili, que gràcies a un acord amb Adolfo Suárez i amb l'estat autonòmic, torna a Catalunya. I l'entrada de Tejero, el tinent coronel de la Guàrdia Civil Tejero, que dona un cop d'estat contra el sistema polític espanyol, que fracassarà o no. I aquí ho deixo.